Mira, fem una cosa. Aquí queda dit. Si aquest vídeo arriba als 50 likes, fem un streaming de petanca a Twitch. De petanca. De petanca, bro. Vale. Ei, xaig, benvinguts a un nou vídeo dels 100 dies d'estiu. Benvinguts a una nova tarda d'estiu, de fet. Aquí a 100 Summer Days, tant Lil com Nous. Estàvem jugant a casa... Un joc nou. Un joc nou, a casa del Pau. Fresc. Un nou format... Innovador. M'has tret la paraula, Nous. No res, és un vídeo el qual segur que tots ja heu vist, però el volíem portar al canal perquè ens estàvem passant de puta mare. I és, bàsicament, endivina la cançó. Sorpresa, endivina la cançó. Bueno, no m'enrotllaré massa amb què consisteix el joc perquè segurament ja ho sabeu. Tot i així, ara us expliquem una mica les 4 normes que tenim pensades. Són dos, bàsicament. Endivines la cançó, títol de la cançó, un punt. Fins aquí bé? Fins aquí bé. Cheto. Ojo! Cheto. Se veu això? No ho sé, no sé si se Ja ho veu. averiguarem. Coses rares de Mac. Segona norma. Endivines el cantant, mig punt. Cançó i cantant. Punt i mig. I no res, diria que ja està. Ah, bueno, sí, 4 nivells, de l'1 al 4, de més fàcil a més difícil. Som-hi. Vale, pedra, paper, tisora, Nous. Qui elegeix? Escoltes Començo o... adivinant. Comences Sí, adivinant, perquè vale? així me faig una idea, saps? Va. Pues venga. Vale. I ara, estàs preparat? Estic preparat. Allí va, Nous? És Coldplay? Correcte. Ah, 11 segons t'he deixat de cançó. vale, algo de... 0 i mig portes. Vale. Va, és que me mataran diverses persones per això, però no l'acertaré, tio. Algo de World, algo... És que esto Rule the World, tio. Vale. Com se deia, tio? Te deixo una miqueta més. Me tiraré Magic. No, de moment no. Te vols un altre intent? No, és que no... No? Buah, sé, si la pensés un rato encara et trobaria... No me puc creure que hagis fallat això. Juro que sí. Uau. Com se diu, digue'm. Bueno, te ho pots treure. Se diu Viva la vida. Uf, De Coldplay. Duríssim, cabrón. duríssim. Dios, duríssim. Duríssim. A més és d'això que si veu aquest vídeo ton pare te mate. No. No? Buah, el meu des de luego sí te mataria. I és de les cançons aquestes que diem de generacional, saps? No, sí, 100%. O sigui, uau. Però Uau, saps que simplement. jo tot això, el nom de la cançó no me la sabré, saps? Nivell 1, cabron. Bueno, 0 i mig. Va, 0 i va. mig perquè Va. no vull parlar Sí. que després... Te reajustaré el nivell 1, veràs si parlarem. Estàs? Sí, estic. A l'anunci? No és anunci, és la cançó. Ja. Això és la niña paracaídas? Sí. Vale. La cançó? Fua, la cançó, bro, porto... no ho sé. Encara no ho sé. Vale. L'última que va treure a YouTube, la canción que no quise escribirte o algo així. Ai! Ah! No ho sé, tio. Sí, sé que va del pal i és l'últim videoclip del YouTube, però... Va del pal i és l'última i és nivell 1. Va, últim try, però Últim és try. la canción que no quise escribirte. Sí. Ai, que no quería cantarte. Ah! Està bé. Està duríssim. Bueno, fair enough. Fair enough. També deixeu-nos si us agraden aquest format de vídeos perquè la veritat que és les nostres tardes del dia a dia i està xeto. Qualsevol dia els hi fem un campionat de petanca aquí streamejat, saps? Streaming, vale. Amb apostes. Mira, fem una cosa. Aquí queda dit. Si aquest vídeo arriba als 50 likes, en plan, ja és totxo per nosaltres, fem un streaming de petanca a Twitch. De petanca? De petanca, bro. Vale. Vinga, va. No abans. Fica't això, bebé. No està a YouTube. És bona pista. Serà o Somber o una cançó de Café superantigua. Vinga, pues, ¿estás preparat? Sí. Allà va,
Espera, que Posa-me-la. poso... Així. Conecta el guitarrista. És possible. És possible. Otro día la misma rutina. Vale, com se diu esta. Pensando que caerá día que de este pescado solo dejes espinas. Te veo y creo Me gusta David, que cabrón. Com se diu aquesta? És que... 25 segons de moment portem. Ja, és que... Te l'he parat. Permet-me explicar. Aquesta cançó he sentit més versions improvisades de la mateixa cançó que la cançó original, saps? Tal qual. O sigui, òbviament és M de Monty amb SA115. Correcte. Correcte, 0,5 més, de moment. Pum. Tranqui, que ara pots tirar-te un triple i te puc deixar més. Vols tirar un triple o...? Ha de ser algo veraniego, Oli, algo no. fresco, algo... A ver, dona'm una mica més. Que peti. lejos. Me miro al espejo cuando me levanto y veo tu reflejo de estrellas. Quiero acariciarte el pelo hasta que ese rubio se convierta en hielo. No me importa el frío, me fío que algún día voy a que vull quemarme que el peti, fuego. Ya no vemos luego. ¿Sabes? És que no petarà. jo crec que... Jo crec que això era el que ha petat. Pues tiraré Vols una- destellos. Destellos. És destellos. És destellos. És destellos. És destellos. chaval. És destellos Menos mal de... perquè tenia 0 triples ja. M de sí. Monty i S.A. 115 i de fet ha dit la paraula enmig de la cançó, Sí. saps? I llavors jo he començat... Sí. Allí he pensat, és que fijo que és destellos. Però no sé, estava pensant més en el estribillo i estava intentant recordar la cançó original, saps? Després no ho sé. No està ni a Spotify. O sigui, no està a YouTube. Vale. Uah, l'anunci. Sí, no sé. Que paguin. Que paguen. Oh, fuck. Luis Acker. Òbviament. Yo. Na. Sí, na. Com se diu? Tiempo. No Pues sé, tiempo. no sé, dóna-li una mica més. És fàcil, cabrón. És que, bro, Lluís Llach, tio, El bon Lluís Llach, tío. Generacional. i... Yo sé que vive metido en un mundo que tiene un bonito... Fuck, Sin luz, ni chat. no ho sé, tio. Jo què sé, espera, deixa'm una d'esto. Rígido. Què? Era molt més fàcil que això, mira. Bona merda, cabrón. Una mica de Ibiza. Al momento más reproducido te la van a hacer, Va, ¿vale? sí, és clar. Venga. T'ho he dit. És que t'ho he dit. Vaya puto temón, cabrón. I told you once, I told you. Com se diu, tio? Se diu Miracle. No, No, se diu... Te deixo una mica més. In Your Eyes. No. I'm all cried out with nothing to say. If I told you once, I told you twice. You can see Duríssim. És que no ho sé, tio. Duríssim. No puc tirar I el- més que parts de la lletra així que cried out. I el cantant? El conec. D'alguna altra cançó. El vas anar a veure a Ibiza. Eric Price. No. Però també... No, és Ànima. Te'n recordes dels monstres? Sí, últim dia. Tale of Us. Sí. Aquest, Ànima. I la cançó se diu Last Night. És duríssim treure's això. Literalment la cançó se diu Last Night. Night. Oh! La última nit. Perdó, m'he sortit més, no? Duríssim. Oh. Que no, que és l'anunci. Això és l'anunci? No, això no és l'anunci. Vale. És el Rodrigo aquell que vam... que de l'altre dia que baixàvem de Barna i Sí. me'l vas ficar. Rodrigo. Rodri... Te mig contaré això. I... Te tiro una mica més a veure si te'n recordes de com se diu la cançó. Venga.
O sigui, espero que no se digui como tú. No sé tú como tú. Menos No, mal. no, no es fácil, no es fácil. Es... No, es... Nada, No. Vale, no. Pues Da igual. es igual. No me la sé. mira. Pétalos de Margarita. Rodrick. ¡Oh! Rodrick. No. Wow. Sí que sé quién es. Espera. Es que ya sé quién es, pero no me está sortint ni el cantant ni el... Es que no, espera, You know the shit is my Vale. nigga. I made him a million, now fuck it, we out. Durísima. Sí, la sí, entrada entre con... Sí, Buah. sí. Calla. No és Roddy Ricch, que no? No és Roddy Ricch. Te'l deixo una mica més. Sí. I ain't tryna have babies right now, so we fuck with a rebel, but I got a raw bitch. Know this money bring Evie, you probably won't beat me, but bro, we can't be right no. O sigui, a més se dirà Midnight in Atlanta o algo així, perquè ets un cabron i t'estàs rient segur a la puta càmera. Que va, bro. No se diu... No porta Atlanta al... No. Al nom, no. Oh, que cabron. Una miqueta més. Sí, és que a més me cunde i tot, i aquesta sí que me l'he posat jo mateix, però com sempre venia amb llista... Vale, te deixo... Estem al 0.36, te deixo fins al 0.45 per arrodonir així a quinzenes. Vale. Vale? Sí, dámelo. He gon' stay with the charge. I got raw, that shit made me a monster. He bitch, she know this my sister, my mama's. Now they... Cantant. Pusha T. Bon triple, però no. Lil Baby. Sí. En serio? Sí. T'ho juro que és el primer que he pensat Vale. No sé nada, perquè no li fico ni cara, Vale, saps? Lil Baby. I ara... I, buah, el nom... estic pensant algo... Una actitud muy negra, saps? No em surt el triple. Dame una pista, no contarà, però ja per orgull, saps? Like a God. Què? Like a God. Like a god. No, like I got. Like a god... No, ni idea. M'has perdut encara més. Que va, bro, la continuació. Ja, però... Something to prove, bro. Oh, Some to Prove. Oh. Some to Prove. Que bona. Sí, no me recordo. Buah, és que fa molt que no entro. Melosa. Explain yourself. What you mean when you say half-caste? I'm listening to you Dis-me que és el videoclip, with això. the keen half of me ear. Fuck the Police de NWA o alguna merda així. No has acertat ni el país, bro. Buah. De moment hi ha una completa de nada. Small man cast a big shadow, ready up. No has sentit en la vida això? A veure, potser ho veig i dic, pues sí, però ara mateix no em veig res. En plan, espera, Em vaig passar de difícil. com no sigui el tio aquell que fa així d'esto americà, com se ve, Plight, no sé què, Speed of Plight o algun... Te'n recordes, saps que van ficar... És el mateix artista, de fet, i no és americà. O sigui, aquest, però d'aquest tio només havia escoltat la de Speed of Plight. No t'has ficat l'àlbum? Va. Trallero. Però és l'artista aquell. Sí, però tampoc saps com se diu. No. I només havia escoltat aquell, Speed of Plight. Vale. Sí, te la canvio. És igual. O sigui, és un 0, vull dir, no sabria, no te sé dir res. Ja, és que pensava que t'hauries posat... Treu-te ja, treu-te. Pensaba que te habrías posat l'àlbum, tío, está guapo. Te l'he passat... O sigui, el va passar i luego te'l vaig passar jo també més d'una vegada, en plan... Te l'he posat segur. Pot ser, Pot ser que me l'hagis posat. Però jo per... Hòstia, tio, tinc els ulls fets caldo, tu. Uah. Però per propi d'esto no m'he ficat aquest tio. Però bueno. Fem el level 5 així d'improvisar i ja està. Vinga, va. Uau. De Pringles, per cert. HS. Que paguin, cabrons. Com? Ja, això ja era cançó.
Espera un moment, Shit, que el torno a picar. Està a YouTube, per lo menos. Sí, està a YouTube. Vale, ¿estás? ¿Sí? Sí. I tu? Nobody pray for me. Ah! It's been a day for me. Vale. Com se diu, tio? Yeah, yeah. Hey, I remember Humble, de... from allowances, finessing on them with some counterfeits. Ah, no m'està sortint, però òbviament sé. Parmesan with my accountant lips, in fact I'm down in this. You say with my boo. És Kendrick. Sí, senyor. Humble, de Sí, Kendrick Lamar. sí. Sí. Humble de A.K.A. Kendrick Lamar. Benz is to me just a car. Rodrigo. Dicen estudiar la calle, Cayetanología, nunca di detalles, me lo Cayetano 100 por día. Yo no escribo bulto, aunque quisiera, falta no me haría. Y si me permito el decirlo es porque no hablo droga. Hablando de bien que lías y de camellos, y yo de haberme quitado para ponerme a partiros el cuello. Si me paso de arrogante ya te lo expliqué Wow. yo. No puedo admirar al resto, sé que soy mejor que ellos. No te... Dano, Edbit... com se deia aquell que també cantava molt sad, tio? Que també cantava amb Cace, tio. Amcor... No, bro. Eh... Vos, a ver si te inspiras. Mira cómo entra esta frase. Pulmones tengo sacos de monóxido. Si consigo un año limpio renuevo el oxígeno. Solo lleno un vertedero de residuos tóxicos. Se me... Minus DSK. I de fet, el que li va ensenyar jo a Mario, aquest artista grec, li va començar a sortir a la part que a mi, i vam comentar en plan, buah, no te diuen i té alguna cançó que sembla Minus, o Me Mataron, algun d'aquests, però és el que te falta. Gillo. No té res a veure. macho. Gillo Cabrerizo. Gillo Cabrerizo. És algoritmo de Sofos. Pues no res, despedix això. Bueno, xavals, aquí el meu amic, el Menos Melòman, una lliçó d'humilitat. Estic fi amb els jocs de paraules avui. Perfecte. No res, si us han agradat el formatín i tot plegat, el tarannà, Doneu-li al doneu-li per aquí, per allà. al botó de Una mica de m'agrada. tiqui. I no res, ens veiem amb la nova temporada del podcast, Està cuinant. amb nous unreleased i S'està cuinant, seguiu-nos a l'Instagram per estar una mica més propers, vale? Vinga, xatos. Adeu.